La Volta Ciclista a la província de València, Trofeu Diputació, es consolida amb la seva 8a edició en la que participaran 147 corredors. La carrera arrencarà el dijous 6 de setembre des del centre de la ciutat de València amb meta en Riba-roja. Seguirà el circuit amb les dues novetats d'aquesta edició, una selectiva etapa en l'Altúria amb eixida en Benajever i meta en Aras de los Olmos i la contrarrellotge individual en Llíria. La prova s'acomiadarà en Montcada amb el tradicional circuit semiurbà, un esdeveniment esportiu que comparteix els valors de la corporació provincial. Pone de relieve pues algo tan importante como la vertebración del territorio, pero también los valores que transmite el mundo del ciclismo, ¿no? Como el trabajo en equipo, la solidaridad, el esfuerzo, todos esos valores que desde esta delegación queremos impregnar a la sociedad valenciana, ¿no? Del total de 21 equips participants en la prova es compten 3 estrangers de Japó, Rússia i Mònaco, així com tots els equips valencians i una gran representació nacional d'elit i sub-23.